Bon dia a tothom. Esteu escoltant Ona Bitlles. Benvinguts i benvingudes a Tota Ona, el programa on els convidats són els protagonistes. Què tal, Biel? Uau, estem contents, però amb una sensació, doncs, no sé, com tristesa però alegria, és com una sensació rara, no? Perquè, clar, com sabeu, és l'última entrevista d'aquesta temporada i, clar, vulguis o no fa pena, no? Pues despedir qualsevol tipus de programa, o sigui, sempre fa pena acabar. Total, la cosa és que avui, per despedir-ho d'una manera forta, d'una manera enèrgica, tenim aquí a una convidada de luxe. Vam començar amb els nostres amics, amb els de batxillerat, i acabem també tancant el cicle amb una molt amiga nostra que ens explicarà tota la seva trajectòria envers la selectivitat. Ella és la Martina Navarro, i Emma, explica'ns qui és la Martina Navarro per la gent que no la coneix. Molt bé, doncs per posar-vos en situació, la Martina és una estudiant de batxillerat de la promoció 2023-2025 a l'Institut Salesians de Sant Vicenç dels Horts. Quan va acabar la seva etapa de batxillerat, va començar un cicle superior de formació professional a l'Hospitalet de Llobregat, que és del laboratori clínic i biomèdic, atès que no va poder accedir als estudis de medicina, que, com bé sap tothom, les notes de medicina són molt altes. I res, doncs, avui ens ve a explicar, perquè al final nosaltres també estem aquí. I tant. Avui ens ve a parlar de com ha sigut la seva tercera experiència fent la selectivitat per poder accedir a aquests estudis i com ha sigut tot el seu procés de preparació, de pensar, torno a presentar-me, torno no... I avui ens ho ve a explicar, per tant, esperem que disfruteu molt d'aquesta entrevista. Comencem amb el programa. Som-hi! Molt bé, doncs benvinguda Martina, què tal, com estàs? Molt bé. Amb ganes? Sí. Estàs contenta? Nerviosilla. Havies estat mai en una ràdio? No, mai. I què? Com és la sensació? És una bona sensació, m'agrada. Que xula, con Sí, los sí. cascos aquí i tal. Ja estoy inmersa en el personaje. Molt bé, molt bé. Hòstia, estic supercontenta que estigui la Martina avui. Perquè Home, és com clar. que, joder, té la confiança, que estàs molt més còmode. A més, el que has dit tu abans, que és com que hem tancat una mica un Sí. cercle, no? Vam Sí, començar amb claro. batxillerat selectivitat, saps? És molt heavy. Se empieza bien y se acaba bien. Clar que sí. Exacte, i molt tant, bé, dilo. i tant. Bueno, per començar l'entrevista volem fer cronològicament des del principi de tot. I com bé ha comentat l'Emma, va realitzar els estudis superiors de batxillerat per després optar a fer la selectivitat, com qualsevol estudiant que està fent batxillerat. Com van ser els teus 2 anys al batxillerat? Perquè no els vas fer al teu col·legi on estaves tota la vida, vas canviar-te a un altre col·le, un altre institut. Com va ser aquest canvi? Com ho vas viure aquests anys? Bueno, sí que és veritat que a quart d'ESO tenia bastant clar que em volia canviar a un altre lloc més a prop d'on jo visc, a Sant Andreu, canvi d'horari, canvi d'ambient i una mica tenir més autonomia, el tema d'arribar allà i tot, perquè vaig canviar de transport i tot, i bueno, com sempre, algú que canvia d'etapa i de lloc, estava molt nerviosa, més per la incertidumbre que se dice de decir... Va sortir la serie. Todo conectado. Todo. Entonces, de decir, un sitio nuevo, gente nueva... Jo mai he tingut cap problema en relacionar-me i fer nous amics, conèixer gent nova, no em fa por. Per aquesta part no està tampoc tan nerviosa, però sí de com seria, si em podria arribar al meu objectiu, si la relació amb els professors seria bona i tal. Però bueno, de la meva família també venim dels Salesians i doncs també teníem molt bona opinió d'altra gent que volia anar allà i estava molt bé. I doncs vaig decidir, vaig anar a les portes obertes d'aquell lloc i vaig dir, ui, m'agrada molt, la formació que ofereixen està molt bé i vaig dir, doncs anem a intentar-ho. I doncs bueno, vaig arribar allà el primer dia, vaig fer amigues, tot molt bé i el començament va ser genial. Primer, bueno, faig una mica explicació de primer i segon. Sí, per sobre, perquè la gent sàpiga què feies. Primer, bastant bé, o sigui, no hi ha cap comparació a nivell mental de primer i segon, per la meva experiència, anava molt bé, les notes molt bé, hi havia alguna coseta més difícil, com sempre, la física, perquè jo vaig fer física i química, o sigui, i bio, científiques pures, i sí que hi havia una coseta més complicació, però més tranquil. No vaig tenir molta dificultat en passar-me al primer. I doncs, bueno, i bé, vaig arribar amb una molt bona mitja a primer, amb un 9.30 pico, em sembla, y vaig dir, bueno, pues esto va muy bien para llegar a medicina, que es mi sueño toda mi vida.
Jo tinc molta vocació amb el món sanitari, sempre ho he tingut, aquest tracte amb pacients des de petita ho tenia molt clar, que tot el món sanitari era el meu lloc. Doncs, cap endavant volia, i el meu objectiu de segon des del principi va ser treure una bona cel, òbviament, treure un bon curs, però sobretot per arribar a Medicina, i si no, a Biomed, que és Biomedicina. La rama de les biociències també m'agrada molt. I, segon, al principi ja, con pausa, l'activitat a la boca. Eso lo sabem, ho sabem tots. Això amb tots, inclús des de primer també. Sí, des de primer a finals, ja l'any que ve comencem a tope, allò que aquí que estem fent al finals també comptarà per l'any que ve, ja ho teniu que tindre una mica movidit. Posar pressió des del principi per ser conscient de tot el que has de fer per arribar on vols, bàsicament. Exacte, sí, no, total. És el moment de fer-ho. No, que no era dolent, que ja ens comencessin a espavilar una mica del que ens venia l'any que ve. O sea, eso no estoy nada de desacuerdo. I va començar primer, tot ja, ens hem de posar les piles, des de que comencem no pararem fins al final. I jo vaig dir, ja m'ho esperava una mica, vaig dir, és un any dur, perquè ja sé l'experiència de gent que ve a la CELI o de segon de batxi, que això no és fàcil, no anava a ser fàcil, això ja ho tenia clar. Però i vaig dir, comencem, vam fer nosaltres vam fer els típics exàmens de prova per veure els nivells de mates, jo vaig fer un primer examen de mates que vaig ser un 4 i dije, mare meva, ¿això què és? Ja està passant, no? Ja me estoy acojonando, però era el típic, eren de coses de tota la ESO per fer d'esto i la gent venia de l'estiu una mica relaxada de voy a relajarme este verano de primero de batxi porque lo que me viene es fuerte. I però això no era una prova. Però ja et començava com a donar mala espina, saps? I doncs va començar l'any, típico, totes les tardes estudiant, ni findes, ni llibre, ni nada, però es va començar a fer una rutina. Entonces, al principi, el primer trimestre, fins als trimestrals i tal, perquè jo tenia trimestrals, però no acumulatius, que acabava primer, el segon trimestre ja no entrava. Però el primer va ser dur per adaptar-se, tema també acabar el TR, que també nosaltres ho vam presentar al gener, i doncs era ahir també, entre tots els exàmens que ja tenien la seva dificultat i acabar el TR era mucha pressió, però el primer trimestre no... era adaptar-se, com tots els trimestres, i ja el segon trimestre ja va ser catastròfic. Jo haig de dir que mai he estat a nivell mental tan destrossada o tanta pressió com ha estat des del segon trimestre de segon de batxi. O sigui, jo de veritat vaig pensar, jo hauria de mirar-me això de l'ansietat, perquè jo soc una persona molt nerviosa, en tots els aspectes de la meva vida, molt intensa, però el nivell jo per si ja tenia una mica d'ansietat, però el nivell que s'arriba d'ansietat, jo no sé si l'altra gent, del meu entorn també veia que molta gent estava així, però jo no em veia tan malament com em veia altra gent. Entonces jo això sí que tenia com que mirar-me un poquito más. Però i les notes no m'anaven malament, pas malament. Hi ha alguna cosa que se'm feia cuesta arriba, com així es diu, que era mates. Les mates és que eren molt complicades. Però les meves, mis fuertes, química, bio, no anaven pas malament, la general també. I mentre tenia algunes que eren molt complicades, les altres em reconfortaven una mica. Però sí, al nivell mental... Molta gent, i a segon de batxi és un nivell... És com el curs que la majoria de gent comença a patir de veritat, en plan, i notes que realment l'ansietat t'està venint. Sí. Clar, a més és l'any on la gent ja comença a saber realment què vol estudiar, on vol arribar, i potser se n'adona de dir, ostres, si a primer m'hagués esforçat una mica més, potser aquest any no hauria d'estar tenint tanta pressió amb les notes, agobiat, estàs a punt de fer la CL, encara ho tens més pressió, no arribes amb el temari, no arribes... Sí, molta gent va tenir aquesta pressió de a primer m'he relaxat molt i ara m'haig de posar les piles perquè si no, no llego. I també hi havia molta gent com jo que tenia molt clar, hi ha gent que no tenia res clar. O sigui, és totalment vàlid, Sí, totalment. Que arribava a 2 setmanes abans de la sèrie i deia, encara no sé on aniré. O sigui... Això és molt... Jo el meu de tenir-ho clar i no arribar és difícil, perquè tenir un objectiu tan clar, tenir tanta il·lusió, després a trobar-te això és molt dur, però de tenir aquest d'esto de no tinc ni idea de què fer, pot ser igual de dur o no, potser no tant, però sí que... Hi ha gent de tot a batxi, o sigui, hi ha gent que ho té molt clar, que no, que s'esforça menys, que se'n penedeix de no haver-se esforçat, gent que s'esforça des del principi, però igualment tothom mentalment
siguis d'un tipus de persona o un altre, si mentalment estàs en una pressió constant durant tot el curs. Jo crec que t'acostumes a la pressió també, perquè Sí. tot segon és com que la pressió la tens tan interioritzada que tampoc la notes, o sigui, és No, com que la sí. notes però d'una manera com, no sé. Tens la pressió però t'acabes Sí, interioritzant, sí. o sigui, vius sota pressió constantment i dius, bueno, pues Pues ja està, ja m'he és acostumat, mi vida. és mi vida este any. Llavors per això a la uni, ja com que no tenim tanta pressió, ens costa tant Clar. concentrar-nos, jo crec, perquè la Sí. pressió l'hem perdut. Ja, però és que no deu ser sa tenir tanta No, pressió no. acumulada, tants nervis. És que era un nivell... Jo, per exemple, amb els exàmens, és que havia nit que ni dormia de les nervis, de la pressió, de... Me'n recordo que em deies, Sí. m'he despertat a les 3 de la nit És somiant, que sí, suspenia, que tal... no, que molt malament. I això em sembla superbé que ho exterioritzis, el Sí. fet de que tu no vas passar-ho bé, no fa falta idealitzar aquesta etapa perquè No, al final No, es exacte, pot totalment. idealitzar, És saps? maca, clar que és maca, però també hi ha molts negres aquí Sí, dintre. sí. eh? Sí, que jo també m'ho vaig passar molt bé dins del que cal. Clar. Vaig disfrutar de la meva manera el poc temps que tenia amb el que podia i no és una mala etapa, no ho recordo com un trauma. Recordo un trauma, o sigui, la part de la CL que per mi va ser molt dura. Ara, sí, però durant parlant. l'any, o sigui, hi havia aquesta pressió, però no anava a classe dient no vull anar més a classe, Exacte, no- ja. puc més, no em vull aixecar avui, no. Deia, hay que seguir, pues hay que seguir adelante. Sí que a l'etapa d'exàmens, pues ahir potser tornaves una mica més boja, però jo estava, o sigui, ben recolzada d'amics, Per de sort. família i tal, i amb aquest problema estava molt bé, doncs tenia més tranquil·litat. Que guai. És que això és molt important, de tenir també un recolzament, vull Sí. dir, ara continuem, però Sí, sí, sí. el fet de tindre com companyia, no sentir-te sol, Clar. tindre gent que també ho veu des de fora, que tu potser et veus molt ofuscat i des de fora, ei, tranquil, Sí. que... És que vull això dir és bàsic, amb la companyia, aquesta etapa, a segon és bàsica. Si no tens una companyia que et recolzi, Totalment. T'has perdut. seria tu, llavors que està tu. Sí. I tu durant el batxillerat, creus que el professorat et va assessorar correctament amb la selectivitat, et van Molt bé. acompanyar molt bé, sí? Sí, jo dels meus profes no tinc cap queixa. Sí, estic molt contenta amb els profes del Salesian, el meu tutor meravellós, sí, li tinc Que molta guai. estima i tal, i els profes estaven per tu, t'aconsellaven, i sobretot jo ara estic fent un cicle. Si no arriba a ser perquè el meu tutor no em va dir apunta't a cicles, jo no sabria què estaria fent, sincerament. És fort, O sigui, d'un profe que et veu que t'esforces, o sigui, que vas ben encaminada i que pots arribar a la uni perfectament per la sèrie, però que té les teves, que tu potser estàs tancada i el profe t'obre totes les possibilitats. El meu tutor em va dir, tu arribaràs a lo que vols i aquí estem enfocats 100% a que aniràs a la uni, però no tanquis portes. Exacte. Tinc aquella seguretat de que si va malament la cosa tinguis un lloc on anar, que no et vegis on vaig ara, o sigui, què Ja. faig? Doncs això estic molt agraïda amb el meu tutor, amb tot l'assessorament, tant per mi com per l'altra gent. Jo veig que el meu entorn també es va assessorar molt bé. Hi ha gent que potser tenia menys bona relació amb els profes, en general molt bé amb tothom, o sigui, estic molt contenta. De fet, és una sort Sí. tenir, en el nostre cas també podem dir que amb el procés de la selectivitat, no? De preinscripció, de recomanacions, un 10 al nostre tant. institut, però també et diré, és una sort el que ens ha passat, perquè hi ha molts Sí, instituts hi ha que gent no que tenen no. aquest seguiment, hi ha gent que va perduda, que no sap com s'ha de preinscriure, no sap com s'ha de matricular a la uni, Totalment. que és un procés complicat, que tampoc és fàcil, saps? Com en plan entrar a la web, que on em matriculo, Clar. saps? O sigui, per sort, jo crec que també vam tenir molta sort i superagraïts nosaltres. No, sí, doncs això, vull dir, vam tindre sort d'estar molt ben assessorats perquè és que és un camp que no coneixes i a més, Total. amb tota la pressió que sents, a més, que tampoc hem d'oblidar, que som adolescents, que tenim mil tio. temes a sobre i el fet de tindre algú que t'està recolzant, t'està ajudant, t'està doncs assessorant és d'agrair, Clar. vull dir, i més en una situació tan complicada que estàs decidint el teu futur, Clar, saps? i tu estàs pendent d'estudiar, no estàs pendent Sí, de Clar, matricular-te, d'altres tio, coses. saps? El teu focus està en treure bones notes i els profes també estan conscients d'això, però també t'han d'intentar, o sigui, al cap i a la fi et passes 6 hores al col·le i a casa va relacionat amb l'alcohol, el que fas, perquè jo he estat tot el dia estudiant i és com si estigués quasi 24 hores al dia al col·le. Doncs els profes també tenen que guiar-te i ajudar-te a tirar endavant, no només per tu. Jo en aquest cas de procés d'inscriure's a la selectivitat, l'entrar a la web, portar l'accés a l'activitat, molt bé perquè un dia ens vam dir avui de tal a tal que fem tutoria, farem la sessió sencera de tot el procés d'entrar. Amb un power tot bé ens va explicar, jo estava molt contenta. Primer cliquem aquí, després entrem allà i tots junts, tota la classe, fóssim a fer cicles, fóssim a fer un i el tal, o qui fes al setembre la CL o fes al juny, tothom ho havia de fer aquell dia, tothom havia d'estar
a sortir a les 12 o no sé quina hora era, tothom prescrit aquell dia. Doncs jo això estava molt contenta i no tenia cap mena de queixa, de veritat. Que guai que puguis dir això, perquè ja és molt. I bueno, respecte a la selectivitat, ara parlarem de com es prepara i tal, però respecte als exàmens, creus que s'hauria de canviar algun aspecte en relació a la preparació? És a dir, potser algun altre mètode que creguis que potser sigui millor per preparar-te? Mètode, no sé, perquè cadascú també troba el seu mètode i la seva manera d'estudiar. El que jo sí que diria és que aquest temps just de preparació d'estudi i el dia hauria de començar abans. Vale. Sí, o sigui, et diuen des de quan tu comences segon de batx i dius tindreu un mes des de que acaba el maig per a la CL. Això s'intenti o no és possible. Creus que potser l'horari pau que tinguem s'ha de començar una mica abans? Sí, horari pau o deixar més temps per estudiar a casa. Vale. Sí que els exàmens potser hi ha gent que els tenia molt justos amb la selectivitat i al mig no va poder estudiar. Això sí, potser mètodes també alguna cosa es podria millorar. Però jo en aquest cas m'ho vaig preparar molt a casa, molt pel meu compte, però sí que em va faltar que deia, ostres, estic justa, si a mi m'haguessin donat una setmana més, sí, estaria molt més tranquil·la. A més, jo, el que em va passar és que quan va començar, o sigui, vam acabar ja tot d'exàmens, tot horari normal, i va començar horari pau, hi havia una setmana entremig com de descanso, de començar a preparar la CL, organitzar-se les assignatures, el temari i tal, i aquella setmana em vaig estar preparant excel·lències. O sigui, excel·lències era, treies un 8 i pico, no?, i et podies arribar al 10, i que aquella setmana jo ja estava a saco estudiant com si tingués una mini-CL. Tal qual. La gent estava que no tenia, això les recus també, no he dit excel·lències, però les recus també estaven aquella setmana. Hi havia gent molt tranquil·la que aquella setmana va dir setmana de descanso antes de la guerra, ¿sabes? De que iban a ponerse a estudiar. Jo esa setmana de break no la tuve, no la vaig tenir. O sigui, vaig acabar els trimestrals i la setmana següent ja estava estudiant 5 temes d'història per l'excel·lència i a la setmana següent començava a estudiar per la CL. Era com si no hagués acabat. Jo no vaig tenir aquest temps de descans de tinc un break d'un dia, 2, 3 dies per fer relax, no. I doncs això també no és queixa perquè no hi ha temps tampoc, els profes fan el que poden, també han de fer les mitges i tal, però d'un poco de... potser adelantar una mica, el tercer trimestre si ha de ser una mica més curt, doncs bueno, s'apreta al final i ja està. Clar, però és que també s'afegeix temari. O sigui, com ho fas si no? Perquè és que és complicat, perquè per exemple, jo me'n recordo física, que és que eren com 9 temes de física, i són temes densos. Com ho gestiones en un any, saps? És que, clar, començar abans, vull dir, jo també destacaria això de preparar abans, potser en plan enfocada a CL, vull dir, sí, 100% jo també, però clar, és que és complicat en el fons, perquè són molts temes, moltes assignatures, moltes coses, i està tot supercol·lapsat, saps? Però... Està tot molt ajuntat. Són des d'abril fins a juny tens allà un tou de coses. Sí, i és això, és que no respires. Ara, després sí que quan acabes la selectivitat, bueno, jo no vaig descansar fins que em van arribar les notes. Però... És veritat. Estàs relaxat, però tens allà un run-run que dius, ai, Dios. Sí. La pressió d'estudi no la tens, però mentalment estàs fixat encara en la selectivitat. Tu te'n vas a Menorca, estàs molt feliç perquè tu estàs a Menorca o qualsevol viatge, però i penses, vale, ok, he acabat. Però no. Però el teu cap no està acabat. Que després ve el pitjor, perquè després venen casos com el de la Martina, que ara ens explicarà, que no va poder accedir, i clar, has de pensar tot el que faràs, no? Bueno, total, seguim. I tu com et vas preparar a la CL? O sigui, com va ser el teu procés de preparació? Primer de tot, quan vaig acabar aquesta setmana d'excel·lències, em vaig fer un calendari molt xulo, amb una plantilla i tot de... o sigui, ja dic que hi havia horari pau al matí, com un horari normal, però potser no anaves tantes hores i les que no anaves a presentar-te no anaves. Per exemple, jo vaig fer física, però no em vaig presentar i eren 4 hores a la setmana o no sé si més, doncs aquelles 4 hores tenia lliures o sobretot les tenia al matí, doncs podíem anar més tard a classe o entremig m'anava a una saleta i estudiava de mentres. Doncs en realitat t'havies d'organitzar el nou horari sense les assignatures o a què li dedicaries temps a cada cosa. Òbviament jo a la general li vaig dedicar molt temps, però com li vaig dedicar molt més temps a bio i a química perquè eren les que em farien arribar a aquest 12 i pico que jo volia de medicina. Doncs em vaig fer un calendari. En les primeres setmanes vaig anar a l'horari pau i vaig dir a la següent setmana, jo si segueixo anant al matí aquí, jo no puc, no arribo.
Doncs vaig decidir, que potser no estava ben fet, però no anar a classe al repàs dels horaris pau, però vaig estudiar a casa, o sigui, la funció la feia igual. Doncs em vaig fer un horari matí-tarda, m'aixeco a les 9 cada dia, sense falta, fins a les 2:30 faig 2 assignatures al matí i després de 4:30 a 8 i pico unes altres 2. Faig estudi la part de teoria i repasso paus. I l'altre dia em dedico més a teoria i l'altre pau. I així, pues, no sé si van ser 2 setmanes i pico fins que va arribar el dia. I això per mi és... O sigui, soc una persona que m'agrada molt organitzar-me, que mentalment ja estic organitzada, però a mi veure amb un paper l'agenda, tu veus la meva agenda de segon i no havia ni un hueco per escriure més coses, o sigui, literal. A mi m'agrada tenir-ho molt organitzat. Jo crec que potser cadascú li va bé una cosa o una altra, el nivell d'organització de cadascú és diferent, però jo veig un paper, un calendari online o que sigui enganxat a la paret, on d'esto és veure visual, el que tens de fer i poder posar en tics el que fas, jo crec que és... millor, no? Sí, jo crec que a mi personalment és un dels punts que pot fer que la CELI vagi molt bé. Doncs sí que a vegades no arribes a fer el que t'has proposat aquell dia. Jo, per exemple, jo què sé, em deia el tema 8 d'avió l'haig de fer avui. Avui no arribava el tema 8 d'avió aquell dia. Deia, doncs el dia següent em poso una mica més piles per acabar el tema. Però sí, allò de fer els... I també reconforta molt si acabar un tema i tatxar-lo, o Sí, fer un o tic, tatxar pàgines, sí. o quan arribava i acabaves una assignatura i digue, avui bio ja l'he acabat. Mira, em queden 2 dies de que em puc relaxar de bio i li puc dedicar més a una altra Però cosa. això és molta disciplina, perquè jo Sí, tantes hores seguides em costaria molt. No, jo et juro que com he estudiat aquelles 2 setmanes, crec que no he estudiat ni estudiaré mai a la vida. O sigui, no crec que em trobi cap situació més en què jo tinc que estudiar aquella capacitat. O sigui, eren, jo què sé, 15 hores al dia estudiant. És molt heavy, Potser estudiava més que dormia. No, clar, això, O sigui, això literalment. segur. Perquè el son és una cosa que es perd molt. Sí, jo, o sigui, la temporada que vaig estudiar vaig dormir tan poc. El meu son es va reduir A la meitat. a 5 hores, 4 Clar. hores, i durant el curs també, o sigui, m'aixecava molt d'hora, jo anava a les 8 al col·le. A les 8 entraves. Entrava a les 8, sortia a les 2:30, això és un alivi. Però bueno, igualment a les 8 però estàs clar, a les 7 haig d'estar aixecada, i jo tinc que estar de les 7 del matí fins a les 9 de la nit, o 9, mentida, perquè jo estava fins a les 1 del matí estudiant, i haig d'estar de les 7 a la 1 constantment al meu cap treballant, estudiant sense parar. Literalment tenia un descans que arribava a les 3 a mi casa, de les 3 a les 4. Era l'únic descans que tenia al dia, abans d'anar-me a dormir, i dormia poc. Yeah. O sigui, No, que és que és una etapa dura. sí, el meu cap ara estava que no desconnectava. Jo crec que dormia i el cap seguia sense desconnectar. No, és que el cap no descansa No. en aquell temps. Però en el fons ho penses i dius, és que és una etapa, ho passes malament perquè ho passes molt malament, però és que és l'etapa de fer-ho, és el moment de fer-ho. O sigui, a més que tenim el cap molt fresc perquè al final som joves i és el moment de fer-ho, si ho fas bé, són 2 setmanes potser o els mesos que vam estar allà constantment treballant i tal, que si ho fas bé ja s'acaba. Exacte. Ja, no has de, ara, si ho fas a Sí. mitges, no sé què, ara suspèn, m'he de tornar a presentar... Oh, Perquè veus molt el compte enrere, Saps? et veus molt al Clar, final. El tema de l'organització nosaltres ens ho destacaven moltíssim de feu-vos un horari, per exemple la nostra professora de castellà sempre ho deia, feu-vos un horari allà amb totes les hores, tots els descansos, però ara no us atiborreu a estudiar i perquè tampoc és A lo sano, loco. ¿sabes? Les 2 setmanes, sí, perquè és que tens la CEL al costat, Bé. però allò de preparar-te pels exàmens i tal, comences abans i vas tranquil, perquè si et prepares bé, vas tranquil. Jo sí que ho feia, vull dir, sí que m'organitzava moltíssim, però era complicat, Yo no me saps? acuerdo cómo me organicé, yo no me recuerdo cómo me vaig organitzar, la verdad. Jo anava estudiant. És que també és cadascú, Sí, és Cadascú cadascú. té els seus mètodes. Sí, Potser amb un exacte. calendari et va millor, hi ha altra gent que va fent... Bueno, no fa falta potser tenir un calendari per tenir clar que aquell dia tens un objectiu Sí. i el compleixes o Sí. l'intentes complir. Si és això. I prioritzar el moment, o sigui, prioritzar els estudis. Clar, o sigui en aquell moment saps que són 2 setmanes dures, doncs bueno, si les has de passar, doncs fas Les 2 passes. setmanes de a tope de tirón i... És que no totes són rositas, No. o sea... Si has de currar 2 setmanes molt dur, sé que és dur perquè has currat durant tot l'any, no és que no t'hagis relaxat, però que és fer l'últim empujón. És Total. literalment un últim empujón. És que 100%. És l'últim Sí. empujón, de veritat. Ah, És literal. l'últim, en plan, Ja sí. a la uni no hi ha empujón. Hay un empujón largo, perquè són Depèn 2 de o la 3 carrera, setmanes. també, Sí, però bueno. clar. Són 2 o 3 setmanes d'empujón largo, però s'ha de fer. Sí, I Martina, respecte a la selectivitat, respecte al temari que hi ha, què opines de la quantitat de temari que pot arribar a haver-hi a la CELI? Per exemple, història, o si fas les 9 assignatures, què opines?
Jo crec que és massa Sí? temari. Hi ha assignatures que no. Sí, per exemple, jo, per exemple, castellà no veig una excessivitat de temari, ho vaig portar molt bé. Català també, xiu. Català, bueno, Anglès. del tema literatura i tal, Ja, però, ja, que anaven ja. afegint que... Sí. O sigui, jo més patia pel meu profe de català. Nosaltres també patíem, Jo partia tant pel meu profe de català, l'Òscar, o sigui, jo el veia més desesperat que nosaltres perquè volia que ho portéssim tan I també bé. et dic, l'any passat et van canviar la CL, tampoc Clar, ens van informar tampoc, sí. els professors anaven molt perduts, era el Sí, novembre anaven i no molt sabien perduts. què anava a entrar, com anava a ser Ostres. història, com anava a ser el temari, l'examen d'història. Nosaltres anàvem molt perduts perquè és normal perquè mai ho havíem fet, però els profes que portaran doncs, la tira d'anys fent, 20 anys fent la CL preparant alumnes, estaven igual de perduts que nosaltres. I sobretot jo ho vaig veure en català, que potser des de fora no es veu una assignatura complicada, que podries treure-te-la fàcil a la CL, però o sigui, era no tenir clar res de l'assignatura, perquè el profe, o sigui, cada setmana venia, és que ara han afegit no sé què, la setmana següent, han tret això i han posat una cosa nova, i tot era literatura, que potser a la gent que li agrada, però a gent, per exemple, a mi, que sóc científica pura, que a mi el que m'agrada una cèl·lula o qualsevol cosa, i a mi me pones literatura davant i dic, és que no puc, amb el que ja és estudiar per si totes aquestes coses i has de dedicar 3 hores per la tarda a estudiar-te 50 pàgines de literatura, doncs dius... Costa. I costa, i és això. Costa. Veus els profes, òbviament tu estàs malament, però veus els profes que estan igual de malament que tu. I estan molt estressats, sí. Això català molt de temari perquè va tocar, les ponderals òbviament hi ha molt de temari, però encara que hi hagi temari, si estàs ben organitzat tu pots treure. Després ja potser alguna assignatura que per X o d'esto vas més desorganitzat i potser no és tan temari, però està tan en caos que dius, ostres, és que no arribo a res, però és perquè no està organitzat. Però bueno. Sí. A més sabem que, com ha comentat el Biel abans, que es van fer un canvi en el model de selectivitat, que van passar del model pandèmia, de que es podia descartar molts temes, o bueno, molts exercicis de la Pau, i doncs ara els exàmens són molt més competencials i molt més per saber potser l'enginy del mateix alumne, no tant... No vomitar, diguem. Exacte, no vomitar. I tu, com a estudiant, què n'opines sobre això? Mira, jo sóc un tipus d'estudiant que a mi m'agrada molt, o sigui, intento entendre tot el que estudio per saber de què estic mirant i què estic estudiant, però sóc una mica alumne d'aprendre i vomitar en segons quines coses, perquè el meu punt jo diria que tinc molta memòria i és un avantatge meu, però és que hi havia coses que no es poden tirar de memòria. Doncs jo em veia una mica, perquè sí, en tenia el temari, però hi havia vegades que jo tirava d'examen en què podia tirar cap endavant amb temari, i em veia ara en què a la meva memòria, per més que m'estudiés tot, no era tot. Exacte. Doncs sí que jo vaig notar sobretot aquesta part de lògica de la selectivitat, d'utilitzar més lògica en vez de vomitar, i de cas, per exemple, a bio sobretot, que aquest canvi era que tots són casos pràctics, aplicats que estan relacionats amb la teoria, però és molt, et posen un experiment, una investigació, i tu has de treure d'allà el principal que tu has estudiat i relacionar-lo amb l'exemple. Has de fer una cosa al cap, de relacionar coses, i potser això que a mi sóc més d'estudiar, entendre, però explicar els seus processos i tal, perquè a mi la bio que m'agrada és tenir un procés, una cèl·lula i explicar les seves parts, típic d'un procés d'arribar aquí, per exemple, d'un antigen a un anticòs, això qui sàpiga d'esto, que és un seguit de processos que són uns passos ben marcats. A mi si em posaven un examen, explícame este proceso, i tu haces pam, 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 i ho dius tot. I ho dic tot i ho faig perfecte, però clar, era explícame este proceso, però con això, relaciona amb això, clar, a mi això em va tocar una mica, i sobretot perquè la bio és la que més m'agrada, era el meu punt fort, però es va convertir una mica en punt més feble per això de tenir que adaptar-se a lo de raonar més que vomitar. També és l'institut com et prepara. Clar, si tu prepares l'alumne vomitant el procés de la cèl·lula, a la CL no ho farà bé. Si tu el prepares intentant explicar aquest procés d'una forma competencial, a la CL ho faràs millor. Llavors també depèn molt de com et preparen, que és la queixa que veníem del nostre any, en plan, ens feu fer competencial, però tota la nostra vida hem après a estudiar i vomitar. I ara en un mes voleu saber que aprenguem a competenciar, en plan, a fer-ho tot com molt més raonat. Hòstia, a veure, un moment, saps? I jo també la cosa és que els meus exàmens ho feien, intentaven fer, o sigui, posant exercicis de les CL anteriors i competencial, però hi havia coses que els profes
no posaven de tot competencial i és per això que a mi a Batxi em va anar bé perquè hi havia coses que els exàmens no era tan competencial i després em vaig trobar estudiant la Pau i fent la Pau de que o sigui, a mi m'han preparat bé, però els exàmens no eren tan competencials com això que estic veient ara a les Pau i em vaig trobar una mica de uau, potser preparació tema teoria i entendre i explicar bé els processos i tal, vaig ben preparada, però de fer aquest tipus d'examen que bàsicament és, o sigui, encara que estudis el que és el temari, també t'han d'ensenyar a fer un tipus d'examen concret per això. Doncs això em va fallar una mica perquè no havia estudiat enfocat a un model, que això és l'error. O sigui, per mi, estudiar enfocat per un model per aprovar el tipus de en comptes d'intentar explicar amb el que tu saps, és un d'esto, però era el que hi ha, perquè si no ho prepares així no aproves la CL o no treus la nota que vols. O sigui que... És que a més els profes tenien la capacitat de portar no sé quants anys fent un model d'examen, ara canvi, i a més quan surten els models és que surt el model 0, que és un exemple del model d'examen. I a partir d'aquí els profes han de raonar i dir, vale, he de fer uns exercicis per l'examen o preparar els meus alumnes en base a aquesta plantilla. Doncs vale, vaig pensant en temari, no sé... Vull dir que els profes tenen molt de mèrit, sense tindre un model clar de dir, o jo què sé, agafo aquest problema de l'any 2000... No pots agafar aquell problema perquè no és el que els hi demanaran els teus alumnes. I és el que ha dit el Biel, que molt bé l'exercici de preparar-vos tal com us prepararan sense jo tenir cap model. Jo aquí us ensenyo, i molt bé per aquesta part, vull dir... Jo parlant també dels models de CL, haig de dir, per exemple, jo que ara me l'he preparat fa una setmana, bueno, menys, que va ser l'altre dia, mirant el model del 0 del 2025 per practicar, m'he fixat que els exercicis són iguals, idèntics d'una Pau del 2024. O sigui, han agafat la Pau del 2024, han agafat 3 exercicis i ho han posat al model 0. I em dius, o sigui, què guanyes amb això? Què guanyes amb això? Modelo, o sigui que, vale, faig les paus dels anys anteriors, però si jo en el que més m'estic centrant i interioritzant és el model 0 perquè és el que m'entra ara. I m'estàs posant el mateix de 2024, que no és el model que hem de fer perquè el model nou era el 2025, el que vaig fer l'any passat. El del 2024 no era adaptat al nou. I m'estàs posant de model nou una cosa del model anterior, i és en plan, què està passant aquí? Clar, però jo crec que també depèn de l'assignatura. Sí, també depèn de tu poses unes mates, i les mates seran igual fa 5 anys que ara. Exacte. Però jo, per exemple, penso molt en història, en català, en castellà. Vull dir que ha canviat realment el model, saps? Sí. Però al final... Història, sobretot. Sí, història sí, clar. Hi ha matèries que, independentment que tu vulguis fer un competencial, no pots, perquè mates és fórmula, càlculo... i punt, tu no pots fer que la fórmula sigui diferent i que el procés vagi per... No. És un número i els números es donen el que són. Hi ha assignatures que no es pot... Però, per exemple, castellà, català, història sobretot, que és el que més canvi, bio, per al meu cas, ha sigut totalment canvi, això no... El pots fer competencial perquè es pot, però hi ha altres dius que... Vale, molt guai que ho vulguis fer competencial, però és que no es pot. Ja. És impossible. I quan vas acabar la selectivitat l'any passat, la primera que vas fer... La primera. Com vas sortir de CL? És a dir, amb quina sensació et vas quedar quan la vas fer? Va ser també molt depèn de l'assignatura, però en general no vaig sortir en plan retrospecció global, no sé com dir-ho, de com puntuar del tot o com dir que m'ha anat. Pues, en general, comptant tot més o menys bé, estic contenta. Dins del que podria haver fet coses millors, sí, no vas sortir com en plan, m'ha anat fatal, no sé què. He hecho un desastre selectividad de decir, no sé què he fet, això ha sigut fatídic, no vaig sortir així. Sí que vaig sortir d'algunes assignatures que per culpa d'aquestes assignatures, en aquest cas, jo parlo d'això de les mates, jo he fet mates científiques als 2 anys de batxillerat i vaig decidir, perquè no em van anar gairebé a segon les mates, ja ho vaig veure des del principi, i vaig decidir presentar-me a les mates del social a la CL i preparar-me aquestes 3 setmanes abans de les mates del social. Recomanat perquè normalment quan fas les mates del social i t'has preparat unes científiques ho pots portar una mica millor i és més fàcil. I clar, jo vaig arribar a la CL que les mates del social de l'any passat van ser un horror, van anar a matar i clar, vaig dir, he fet aquest canvi i m'ha anat malament i després de mates del social tenia bio. Va ser un dia complet, Aquell dia era l'últim. O
O sea, yo vaig tenir mates i bio les dues últimes. Dije, acabo a lo grande, ¿no? Hoy, porque... És que jo recordo sortir d'aquell examen i és que el meu dit, en plan, tothom allà parlant, com us ha anat, no sé què, la gent fatal. La gent, és que jo estava fent l'examen, perquè jo també vaig fer mates socials, jo estava bé, no sé què, molt bé, no sé què, i darrere gent plorant, o gent com, vaig sortir, gent plorant allà sentada, superant, i es fa por, saps, de dir, ostres, saps? Perquè clar, hi ha gent que li va bé, saps? I llavors és com, sempre hi ha excepcions. m'ha ido mal también a mi, no? A mi m'ha ido bien mal. Sí. Bueno, cadascú, però la reacció general va ser desastre de mates. I clar, jo després, per mi, bio era molt important, ja a nivell d'assignatura, perquè és el que jo em vull dedicar, o sigui, si a mi em va malament bio i em vull dedicar a una cosa que té bio, tenim un problema. Però és que era la que més em havia preparat, la que més volia que em sortís bé, la més motivada estava a fer-ho, i després tenir-ho després d'aquest paro que em va donar de mates. Jo crec que, si a mi en general la CL em va anar malament per X o raó, però sobretot pels nervis. No vaig controlar bé els nervis, jo crec que no em va anar tan malament pels nervis que tenia, en plan relacionat, i va ser per altres factors potser, però sobretot perquè els nervis em van jugar molt mala passada. I sortir de mates, va ser raro, perquè vaig sortir anar dient, vale, m'ha anat fatal, pues hay que seguir adelante, però al cap d'una estona, dándole vueltas, perquè jo soc la típica d'algun moment, soc molt racional, però se m'empieza a nublar la ment, i digo, ja està. I vaig acabar plorant de la impotència de per què m'ha passat això a mi? I clar, jo estava plorant 15 minuts abans d'entrar a bio. Al cap, vulguis o no, no pot deixar això que t'acaba de passar en 15 minuts i anar a fer una altra cosa i centrar-te. O sigui, vaig fer el millor que vaig poder de deixar mates fora, anem a fer bio. I el meu profe també allà, oblida't de mates, ja està, fes el que puguis i ja està, però és que estava jo a l'examen de bio, que també em va costar perquè va ser molt difícil i m'estava juntant la dificultat que tenia bio del davant i la de mates que havia fet abans. O sigui, va ser dels nervis i tot fatídic. Bueno, clar, és que els nervis passen mala jugada. Els nervis són horribles. Jo crec que pots anar menys o més preparat a la CL, però si tens nervis l'has cagat. Ja està. Pots saber-te el temari de P per saber hasta la imatge que hi ha al llibre, però si hi ha nervis no pots fer res. No et surten les coses. No et surten. I, clar, sabem que a Medicina es necessitava un 12,6 com a mínim sobre 14. Tu quina nota vas obtenir a la primera selectivitat? De la general, crec que vaig tenir un 8 i pico, em va quedar, perquè a més no havia provat les mates, entonces vale, sobre 14 a 8. No. Sí. Sobre 10, 8. Sobre 10 de la general, vale. 8 i pico, no sé si, alguna així. I després de les ponderades em van sumar fins que la CL em va quedar en total un 10,83. Vale. Bueno, 10 amb 7 perquè després al 80 més me va sumar la química de setembre. Entonces, clar, tu veus un 10,83 i necessites un 12 amb 6, sí, clar, quina pues impotència, ahí que... Ja. Jo, o sigui, al moment de... Jo, el dia 25 de juny, perquè me'n recordaré tota la vida aquesta fetge, a mi no se me va ir. A mi tampoc. A mi no se me va ir esa fecha. I el dia següent m'anava de viatge a Màlaga. Y yo digo, ostras, lo que me havia de les notes va decidir todo mi viaje, perquè literalment. I jo vaig veure al matí, le vaig obrir, vinga, les notes. Sabia que potser alguna no m'anaven a bé. Jo sabia que les mates potser no les aprovava, això ho tenia, però jo quan vaig veure aquelles notes, de veritat, o sigui, em fa ganes de plorar i tot de pensar-ho, o sigui, vaig veure unes notes que no es corresponien no amb el que havia tret a batxiller, amb res de la meva vida jo havia tret notes així. O sigui, la meva vida. Molt injust. O sigui, si jo estic dient que 3 setmanes abans de fer la CL estava fent una excel·lència de química, una excel·lència d'història que em va quedar un 10, i veure a història un 6, portant tot l'any tenint més d'un 9, que cadascú, doncs, bueno, el meu cas va ser que el meu punt més fort va ser història, una de les coses. Jo no entenc com puc tenir un 6 i porto tot l'any traient 9. És que no ho entenc. No, és que... I a més que jo vaig sortir, per exemple, que estem parlant de la història, vaig sortir amb molt bona sensació, contestant tot, vaig dir, ostres, ho he explicat superbé, que bueno, hi ha dies que potser no t'expresses bé, m'he expressat superbé, vaig sortir i vaig dir, com pot ser que jo tingui un 6? Quan he tingut un 9 tot el trimestre, tot l'últim trimestre, tot l'empujón. I va ser un xoc, vaig estar en xoc, o sigui, jo no sé de veritat el que és un xoc, una d'esto, però jo crec que el més proper a un xoc era el que em va passar a mi. O sigui, a mi estava amb el meu pare en aquell moment i me decía, Martina,
Martina, reacciona, ¿qué te pasa? Y yo, papá, no puedo hablar, es que no me salen las palabras, no sabia què fer. I clar, això pues ja està. Vaig assumir i vaig dir, no entro. Pues bueno, òbviament no entro ni a lo que volia ni a res de la uni. Potser hagués entrat a alguna infermeria, a química, però no, o sigui, no. I això va entrar, pues bueno, pues passar a mirar cicles, és el que va tocar. Mare meva, que dur, per favor, és que no ho puc ni imaginar, No, però és que t'ho he dit, o sigui, igual, o sigui, medicina, qualsevol, l'objectiu de cadascú, sigui la carrera que siguis, arribar a allò. Hi hagi més difícils o només tan difícils d'arribar, però que tu tinguis tan clar que vols fer una cosa, aquesta passió per fer-ho, aquesta vocació, i que et treguin el somni així en plan de les mans... Un examen de merda, per un examen de merda. És que eren els nervis del dia, joder. Tot. O sigui, ja no dir, bueno, faré alguna cosa relacionat. No, és que no pots entrar a la uni. És que has fet 2 anys de batxillerat, que són... O sigui, bàsicament jo vaig fer el batxi, perquè no volia fer un cicle a mig, ¿vale? Però volia fer el batxi perquè només volia anar a la CL per entrar a medicina. I que 2 anys de la meva vida els he fet per no anar ni a la uni, no de dir, bueno, doncs m'entraré a una altra cosa, de mentre torno a fer la CL, faig passarel·la en una altra carrera, no vaig poder entrar a la uni. És a dir, no vaig tirar 2 anys a la basura, però acabo de tirar, o sigui, he fet l'any més difícil potser de la meva vida, no serà, perquè em falta molta vida per davant, però dels meus últims anys no he passat tan malament per res. És que és una situació de dir, vale, què faig ara? Clar, és això. Llavors, clar, ara aquí ve la pregunta de vas haver d'activar el teu plan B, que eren els cicles, que tu et vas preinscriure amb el teu tutor, com et va dir, no? Sí. I com va ser el moment de dir, vale, papa o mama, anem al cicle? Clar, sí, jo no lo tenia ni com plan B. No, clar. O sea, era el meu plan B perquè estava allà. Però no lo veies que no lo veia, ho veia com algo que utilitzaré, ni lo voy a utilizar, lo tengo porque vaig tenir aquesta seguretat de tenir una altra opció, però quan vaig dir, bueno, estic molt agraïda amb el meu tutor i a la vegada molt aliviada per dir, ostres, que no me quedo sin nada, que ara puc entrar, perquè jo vaig fer una preinscripció a cicles amb 5 opcions. Vaig dir, tinc una molt bona mitja de batxi, perquè s'entra amb la nota de batxi, independentment de la CL catastròfica que ha sigut, jo estic molt orgullosa amb la meva nota de batxi, puc entrar en això, i dir, ostres, puc entrar a 5 opcions amb el meu esforç. Vaig pensar, ostres, no s'han anat aquests 2 anys del tot a la basura, saps? Molt bona reflexió. Sí, jo vaig arribar a dir, ostres, és el que me toca, vaig a un cicle, però és que el punt de dir, he hecho 2 años para nada, a passar de, he fet 2 anys i m'estan servint d'algú, amb la meva segona opció, que era entrar al cicle, vaig dir, ostres, doncs sí que m'ha merescut la pena, perquè, bueno, ara explicaré el meu procés del cicle. Sí, ara ho parlarem, sí. Doncs, bueno, bàsicament és un procés una mica raro, jo no sabia que funcionava així, jo tenia 5 opcions pel mateix cicle, el meu cicle de laboratori clínic. Vaig fer, doncs, a l'Hospital del Mar, a Bellaterra, a un que està a Cornellà, que és el que més a prop em donava, i bueno, doncs anem a entrar al procés de preinscripció a cicles. Vale? I doncs jo em vaig posar amb la meva nota de batxi, que em va quedar un 9/1, dic, ostres, sí, és molt alta, jo per nota, potser molta gent que té molt bona nota a batxi li ha passat com jo, que no ha pogut entrar, hi haurà més competència per entrar en els cicles de gent que tingui molt bones notes també, però dic, amb un 9/1 jo crec que entraré amb els cicles, als públics. I doncs vaig entrar i vaig començar un procés. Em van donar el de Cornellà, però el meu top era un de recerca en el càncer, que era un específic a l'Hospital del Mar, que era una investigació centrada en el càncer. Vaig dir, aquell és el meu objectiu de totes les meves opcions. Doncs el de Cornellà vaig dir, hi ha una opció de ¿te quedas con tu opción o sigues con el proceso? I vaig dir, seguir con el proceso. Què passa? Que tu quan segueix en el procés és com si estàs rechazando l'anterior, no pots tornar a tenir l'anterior. Imagina't que jo què sé, hagués dit, ostres, doncs Cornellà per transport m'hagués anat superbé, doncs ara vull tornar a tenir l'opció del Cornellà, doncs no, se t'ha ido, no pots. Doncs vaig anar avançant, fins que això va començar el 20 i pico de juny i vaig estar en el procés de cicles fins al 30 de juliol. No sé si era 30, però quasi a l'agost. O sea, un mes de sufrimiento de aún no saber dónde voy a ir. O sea, al setembre haig de començar i a principis d'agost encara no sé on vaig. I vaig arribar al juliol a la meva primera opció de cicles i dic, ostres, que bé.
Y bueno, ahora lo que voy a explicar será meterme un poco en terreno pantanoso, como digo yo. Pero bueno, no, porque no de esto. Jo vaig mirar, jo deia, pues voy aquí, al de recerca. Sí que el transport, perquè jo visc a Sant Andreu, era horrible llegar a l'Hospital del Mar. O sigui, eren molts metros, també tren, i bueno, vaig dir, però si s'ha de fer, s'ha de fer. I era de tardes. O sigui que arribaria com a les 11 de la nit a la meva casa, però bueno. I vaig dir, però vaig començar lo típic, quan tu vas a un lloc vols anar a les portes obertes, vols anar... No vaig poder anar a les portes obertes perquè ja les portes obertes van ser durant el curs i com jo no fui. Però bueno, comences a veure, a comunicar-te amb gent que potser ha anat, que té familiars coneguts que han anat, a mirar les opinions del cicle, a mirar què ofereixen, com és el tracte amb els profes, empiezas a mirar tot perquè on vagis estiguis a gust, i vaig mirar per les opinions que posaven que era un poco... que sobretot oferien molt bona formació, però que es centraven molt en gent que després del cicle entraria a treballar, però que tenen més ben mirats a gent que acabarà i anirà a treballar. I hi havia molt tipus d'opinions. Hi havia opinions molt dolentes d'una noia que li va passar el mateix que jo, em sembla, és que fa temps ja que ho vaig mirar, i que ella sabia que li va dir als profes que ella volia anar a la uni, i és com que tenien una mica de mania amb la gent que estava utilitzant el cicle com a passarel·la per anar a la uni. Pues fora. I clar, jo deia, jo no vull dir que utilitzo el cicle com a passarel·la, però és que bàsicament l'estic utilitzant per fer una passarel·la. O sigui, jo vull aprendre, formar-me les meves pràctiques, perquè així guanyaré experiència en el laboratori, però òbviament és el que és, estic utilitzant el cicle per poder anar a fer una altra cosa. I això els professors es veu pels comentaris que els donava molta ràbia que la gent fes això. I clar, era una llàstima perquè oferien molt bona formació, era una cosa de recerca del càncer, que és molt... En això de la investigació és superpioner i tot per al futur. Però clar, dir, m'importa més aprendre i formar-me bé i jugar-me-la, a veure si els profes no em voldran ajudar o em tindran mania, o si no podria arribar a la nota perquè no d'esto, i no està a gust, o anar a un altre lloc, intentar per la via concertada o privada, i que, òbviament, l'esforç de les notes les de fer jo. A mi ningú em donarà les notes, públic o privat. Bueno, hi ha opinions, però la meva gesto de currar és aquí, on sigui on vagi, jo tinc el meu gesto de voy a currar per aconseguir-me les notes. Entonces, por esto no havia problema. I que vaig dir, pues, prefereixo anar-me a un altre lloc, amb tot el meu dolor d'alcohol, rechazar aquesta opció perquè és molt bona, però jo no me la vull jugar. Clar. Si jo vinc d'una cosa que m'ha passat, si jo no em tiraré 2 anys de la meva vida de no poder entrar a la uni per arribar-me després dels 2 anys de cicle i tampoc poder entrar un altre cop a la uni. I vaig dir, jo no perdo més la meva ment, la meva salut mental en això i perdre més anys, perquè no. Si no passa res que entres a la uni més tard. Però clar, si d'esto, jo clar, ara entraré amb 20 anys a la uni, que no passa res. Però hi ha gent, per exemple, vosaltres ja portareu 2 anys a la uni, que no passarà que aprens també molt el cicle, però jo em deia que jo no em volia anar més tard. Llavors vaig decidir anar a un concertat, que és on estic ara, davant Hospitalet. I vaig començar, he fet molt bones amigues també, estic molt contenta, bona relació amb els profes també, sobretot perquè els meus profes, una de les coses també del cicle públic que anava a rechazar, era que els profes eren bastant més grans d'edat i potser tenien moltes ganes de jubilar-se, lo típico de les queda poquito, i on vaig ara tenir un professorat que és molt jove, perquè jo vaig anar a les portes obertes del lloc i vaig parlar amb el director, que era metge també, y me dice, pues sí, aquí hay mucha gente que quiere ir a medicina, que quiere ir a biomet y viene aquí, nosotros te vamos a ayudar y tal, però nosaltres ens centrem molt en que el professorat sigui molt jove perquè s'entengui amb l'alumnat. Ostres, que bé. Doncs els meus profes tenen 7 anys més que jo, ¿sabes? O 8 anys, entonces es maravilloso. La meva profe, l'Anabel, i el meu tutor César, que tenen 27. Que guai. Entonces, hi ha la formalitat d'una relació profe-alumnat, O sigui, eso no espera que no hi colegueo ni tal, però, claro. Però potser no és una persona que té ganes de jubilar-se i de dir, em queda poc i jo no t'ajudaré com a alumne, però en aquest procés se no entrat, aquesta cosa propera amb el profe que és més jove que tu, que t'entén, això a mi em va agradar molt.
les notes m'estan ja molt bé, o sigui, potser en el públic estaria traient pitjors notes i ara estic molt bé, traient les mateixes notes que he tret al batxi i tal, i molt contenta. Que vas triar bé, vamos. Vaig triar bé, o sigui, ja me tocava, no? Que algo me saliera bé. Sí, home, clar, jo. Claro, ja em trobava que una cosa m'ha sortit bé i ja estic molt contenta. Doncs sí, he fet les C 3 vegades, a setembre he fet bio i química, em vaig treure la química, vaig pujar un punt més, vaig aconseguir un 8,5 i vaig dir, ostres, pues la química la vamos a dejar así, que està molt bé aquesta nota, i bio ho intentem l'any que ve, que ho he intentat ara al juny a veure què tal. Exacte. I que jo segueixo el meu cicle, l'acabo, però vaig fer les celes que em facin falta. I si fas una vegada la cele, hacer-la 3 o 4 ja. Bueno, la verdad que no, o sea que no, que si te puedes te puedes ahorrar el trago de anar 3 cops a la sèrie, pues és molt millor. Però que una vegada ja ho has fet, mentre tinguis clar el teu objectiu, estàs fent una altra cosa al cicle, tens aquesta assegurança que la nota general, que és el que em va anar bastant malament, ja no la utilitzo, ja no em serveix, utilitzo la nota del cicle. Clar, quan tu fas cicle superior, per accedir a la uni et queda la nota mitja dels dels 2 anys de cicle, el que et quedi, que és com els 2 anys de batxi. Si et mal el mateix que batxi, doncs entres amb la nota de batxi, doncs el mismo, entra a la nota de cicle i només les 2 ponderades. Doncs la meva general és una mica fatídica, que amb les mates suspeses, aquests 6 d'història i tal, doncs ja no m'haig de preocupar de tornar a fer aquesta general, de fer mates, història, català, castellà, anglès, que són, potser, després de 2 anys. Clar, si estàs fent un cicle científic, en el meu cas de laboratori, et posen a estudiar història, pues a lo mejor com que no. Clar, seria dur, Que seria molt dur. La història ja està molt oblidada. O sigui que també és dur fer bio i química un altre cop, però clar, jo he estat tot el cicle fent bio. He fet biologia molecular, he fet tècniques de laboratori, una mica de química, que no vas tan perduda de he estat un any sin hacer ni tocar la bio, no. Hi ha coses que no hem fet al batxi, que ho hem fet al cicle, doncs vas amb els teus estudis de batxi i amb un plus del cicle que has après coses noves que et poden entrar. Potser potser em va millorar aquest juny perquè he fet el cicle i he pogut estudiar una mica més i m'ho he preparat, no he perdut aquest any, o sigui, no he estat un any sencer sense tocar l'assignatura, doncs això jo crec que és el que em podrà ajudar. Però en aquests anys dos de cicles estic topeta tranquil·la, molt contenta i estic fent coses, també el que m'agrada, no és que estigui fent un cicle que digui, ostres, estoy un cicle que ni me gusta ni me entero de lo que estoy haciendo, m'entero del que estic fent, m'agrada el que estic fent, estic tocant pràctiques, estic manipulant coses que abans potser no havia fet tantes pràctiques i ara estic veient el que serà el món laboral, que això està molt bé, que tu vagis a la uni i hagis tocat el que és un laboratori i vagis a les pràctiques i diguis, hòstia, això ho domino ja. Bueno, que no sé, jo crec que té aquest d'esto de tens 2 anys més gran, però potser estàs una mica més preparat. Hi ha molta gent que coneix i tal, que a l'entrar a la uni després de fer un cicle van bastant preparats i no tenen esa d'esto de aunque haya estado 2 años sin ir a la uni, pero no voy mal formada. Entonces yo creo que també és un bon punt de vista. Jo crec que la moraleja de tot això, de lo que me va a ser, es siempre sacar el punto bueno de la parte buena de lo que te pasa. Si yo he passat un moment dur, no ha sigut fàcil, he tenido, entre comillas, mala suerte, però del que estic fent hem de trobar alguna cosa bona, si no m'acabaria arrancant de la cabeza. Que va. Tu, quina diferència has notat? Bueno, segur que els nervis 100% i la pressió, però en comparació amb la primera selectivitat amb la tercera que has fet recentment, quina és la diferència? Com t'has sentit? No, es totalment diferent. Sí, ¿no? Sí. Nervios no he tenido. Bueno, he tenido, no voy a mentir, no mentiré que sí que he tingut nervis, perquè jo soc així, però això d'anar a la sala i tremolar-te les cames, perquè jo estava a l'escala a que em truquessin per entrar a la sala i em tremolava tot. Estava així amb les cames tremolant, les mans tremolants, que estava dissociant. Jo tenia aquests típics nervis però més dels nervis per tornar a passar pel trauma, entre comillas, de joder, la tercera vegada que estic aquí. Sí. Més per la impressió que et dona estar allà, els nervis de a veure si em tornarà a sortir malament. En el fons també és com la imaginació és un examen molt important i vas amb la pressió i tal, però un cop estàs allà i vas fer l'examen t'has d'intentar oblidar de tot, Sí, el nervis és quan estàs
esperant a les 3 hores d'abans, ostres, que estic repensant ara, o sigui, repassant, me queda poco per entrar, però jo quan estàs allà, que et truquen, te sientes... I ja està, i no tienes más escapatoria, o sea, No, lo haces o lo lo hago y haces. punto. Jo veia a la gent del voltant de la classe que era la primera vegada, que estaven nerviosillos perquè havies un examen molt important dins del científic i tal, i jo estava en plan, bueno, a ver cuándo empieza. Totalment diferent. Claro, A part vas sí. només amb una assignatura, no vas amb altres, saps? No, És com claro. focus en bio. I Sí, tant. això totalment, el canvi d'estar-te estudiant 7 assignatures a estudiar-te una que li has dedicat plenament al temps, doncs, que o no, vas amb més confiança. Clar. Perquè jo a juny i a setembre és del que més m'he preparat a les 3 selectivitats, òbviament ara perquè només he fet bio, però quan tu vas fent una assignatura, o sigui, no et pots confondre amb cap altra cosa de temari, no et pots liar amb res, tot el que portes al cap, tot el que portes al cap és d'això, perquè jo a més sí que estic fent pràctiques, no he fet ningú examen abans ni tal, és sempre encén el cap en tot el temari de bio. Doncs jo crec que això és molt millor que portar 7 assignatures al davant, portar mateix història i bio, que les 3 coses no tenen res a veure, i llevar el mejunje en la cabeza. Clar, clar. I com t'ha anat aquesta tercera selectivitat? Jo crec que molt bé. Sí? Sí, hi ha opinions i opinions durant o sigui, respecte a la sèrie que tant i la passada, jo crec que en general ha anat una miqueta millor aquest any, Molt bé. i jo crec que la bio, comparada amb la de setembre i amb la juny, aquesta ha anat molt millor. Sí, sobretot perquè hi ha com d'esto de que la serie de junio es más, no es fácil, obviamente, porque encima es muy larga. La més queixa que tinc de bio és que és un examen molt llarg. Té 16 pàgines, 14... I ara t'estàs d'esperar el 25 de juny també a saber les El notes. 23. El 23, aquest any? Sí. Ostres. Sí, A una veure si miqueta. alguns passaran un bon Sant Joan o no el passaran. Sí, bueno, jo crec Tu que... segur que sí. Sí, Oh, i tant. Jo Hombre. encara que vagi malament passaré un bon estiu. Sí, que exacte. me lo merezco. Que tu Home, mereixes. Martina, i tant, Després de l'any tio. passat, quina Joder. angoixa. I si tu, per exemple, ara et trobessis amb algú que no ha pogut entrar a la carrera que li ha agradat o el que sigui, tu aconsellaries que tornés a fer un altre cop la selectivitat o no? Depèn del seu, el que ell vulgui tirar endavant, si vol fer un cicle, per exemple, després d'haver fet la CELI i no haver-li anat bé, no li recomano que la faci sencera, li recomano que faci les ponderades. Les ponderades, no, vale. Jo faria, la CELI un altre cop no la faria si vas a o sigui, si estàs fent passarel·la amb cicle. No és necessari fer la general, curra't molt al cicle, és a dir, no te relajes, perquè hi ha molta gent que entra al cicle després de batxiller i jo crec que es relaxa una mica. Bueno, hi ha molta gent que va al cicle i potser es relaxa una mica perquè no té aquesta pressió, però jo la meva recomanació és que si vas al cicle per entrar després a un és que no et relaxis i intenta ahorrar-te no ir a la general i currar molt al cicle per tenir una bona mitja i fer les ponderades. Jo les ponderades ho hauria de fer les vegades que faci falta amb les opcions que tens, juny i setembre, fins que aconseguis les notes que tu vols. Clar. Al final som dues assignatures, una, saps? Doncs no és tant. Bueno, doncs fins aquí aquesta entrevista, Martina. Com t'has sentit recordant tot això? Bueno, ja ha hagut algun moment que ja m'heu notat que estava un poco... Sí. Però se sent bé lliberant-ho i explicant-ho, que potser la gent també ho escolti i que m'entengui. Exacte, que la gent que ens estigui veient... Sí. A més, exterioritzar-ho, que és molt important. Mm. Però no res, marxis. Digues això. No marxo. No marxo. Ai, no marxis. Perquè ara arriba la nostra secció especial de l'expressió de la setmana, la última. Sí. Emma! La Com que última, l'última? per tant. Pues l'última, sí. Per tant, anem a per l'expressió de la setmana. Som-hi! Però anem a explicar-te primer en què consisteix això i si algú encara no sap en què consisteix, Ubicate, el Biel, tia. Ubicate. el Biel us ho explica. En què consisteix? Doncs mira, des d'aquí a tota ona volem que el català segueixi més viu que mai. Molt bé. Per això cada setmana direm una expressió en catalana que ja no s'utilitzi i els nostres convidats, és a dir, en aquest cas tu, hauràs d'endevinar què vol dir aquesta expressió catalana, val? Déu meu. Llavors, Emma, quina és l'expressió d'aquesta setmana? Molt bé, l'expressió d'aquesta setmana és tenir pa a l'ull. Saps què vol dir? Pa o palla? Pa, de pan. Ah, és que hi havia una altra que era tenir palla. Pues ara Pues és pan. tenir per l'ull. Què creus? Uau, tenir pa a l'ull... Jo crec que hi ha alguna més dolent, una expressió per dir alguna dolent, com que tens algú tan al davant, tan d'esto, que estàs ofuscado. Molt... Ai! A veure, com ho tornaries a explicar? A veure, espera, intento dir millor. És com tenir
un objectiu tan a la vista, o sigui, que vols aconseguir i que tens les dues opcions i que no et deixa, això que tens al davant no et deixa veure És que no sé, va per aquí, Martí, l'altre. ho has fet bé, És va que no per sé com aquí. explicar-ho, però jo crec que en el meu cap ho entenc, Sí, el que vol tu dir. ho has portat al teu terreny i també està bé, però sí. realment el que vol dir és com que veus, tens no veure una cosa molt evident, és a dir, per Sí, exemple, estàs despistat, saps? És a dir, és com que lo ves, la gent ho veu molt evident, però tu estàs com despistat, tens per l'ull, en plan, no t'hi fixes que allò és molt evident i no et dones compte del que està passant, Sí, saps? ok. Aquesta expressió s'ha perdut, no la fem servir. Llavors l'hem d'explicar per què ja no es fa servir. Molt bé, doncs, bàsicament, com la majoria de les expressions que sempre mostrem aquí a Tota Ona, l'expressió ha caigut en desús per la transició del llenguatge per simplificar-ho, Sí. fer-ho molt més senzill, i llavors doncs diem en plan, no t'enteres, no te Sí. n'adones, i com sempre ve del castellà, no t'enteres és en castellà, no t'enteres de nada, doncs ve del castellà, i doncs ho hem interioritzat en el català, però queda molt millor dir tenir pa a Clar, l'ull. perquè és com, tens per l'ull, que no veus que allà hi ha Sí, allò. queda més formal. Claro, Queda molt més claro. maco, sí. Doncs fins aquí l'última entrevista de Tota Ona d'aquesta temporada. Estem una mica tristos, però perquè és que és una sensació de amb molt aprenentatge, molta amistat, no? Perquè això, si no fos per l'amistat això no hagués pogut ser possible, i molta alegria. Llavors, primer de tot, volem agrair a la Martina per haver vingut, per haver-te obert en canal aquí amb tots aquests oients que t'estan veient, i tots aquests temes, clar, que són complicats de dir. Sí, perquè no ha sigut fàcil, no ha estat fàcil. No ha estat fàcil. No ha estat fàcil. Però bueno, teniu-vos vosaltres al davant a explicar-ho, ho fa molt més fàcil. Gràcies, Monica! I doncs bé, com ha comentat el Biel, doncs és l'última entrevista del programa. Esperem que hagueu disfrutat molt amb nosaltres de la temporada. És veritat, Biel? Que esperem que hagueu disfrutat molt de cada de les 16 entrevistes que hem realitzat al llarg del curs i que doncs, sempre podreu recuperar les entrevistes al canal. Sí, el canal sempre estarà obert per tots. Exacte. I res, que esperem que us hagi agradat molt aquesta entrevista, que ha estat molt especial, molt emocionant. també. Sí. I doncs, això ha estat a Tota Ona, la veu que vibra. I no s'abandona. Moltíssimes gràcies. Ens veiem. Adéu.